Aquesta exposició és molt olotina, ho deia ara el Joan, i estem molt contents de poder-la tenir exhibida en un lloc magnífic, tan especial com és aquí, aquest claustre. Ho ha dit una mica l'Imma quan ha començat, jo fa unes hores ja he aterrat procedent de Nova York, així és que el jet lag i jo farem el que podrem en aquestes paraules, que sí que tenim molt d'interès que acompanyin l'exposició, justament per, com ara també ens explicava el Joan, per sentir aquesta importància encara avui en dia poder girar els ulls enrere i veure el gest de persones com els pares del Joan i també alhora projectar-nos cap al futur perquè tots siguem conscients de la importància de transmetre aquesta llengua. Clar, fem una exposició sobre la llengua i diríem una altra exposició, una més, n'hi ha hagut moltes, perquè les exposicions sempre neixen d'una ocasió que és una oportunitat o bé de la necessitat d'explicar alguna cosa. En el millor dels mons possibles, fins i tot també neixen d'un desig, de les ganes de submergir-se en un temps, en un lloc, en una persona. Sabem que no vivim al millor dels mons possibles, però sí que treballem per aconseguir-ho. I la Fundació Fundem la República té un nom que ho expressa tot. El desig de viure en una república independent i la necessitat de treballar per aconseguir-ho, per fundar-la. D'aquí que una de les primeres activitats que fem sigui una exposició sobre la llengua. Justament ho fem per voluntat, ho fem per desig i ho fem per oportunitat, també malauradament per necessitat. Aquesta exposició de Fundem, que tenim aquí fora exposada, també es complementa amb una web on hi ha molt de material addicional i per tant que pot ser molt útil també de cara a les escoles i de cara als mestres a tenir un complement de tot allò que s'expressa de manera resumida i tan encertada com ho han fet aquestes ments olotines que han traslladat tot el nostre contingut en aquest format tan innovador. He dit que la fèiem per voluntat, per desig, però malauradament també per necessitat, i la vam començar a pensar quan l'oficialitat del català a Europa, que continua sent una necessitat imperiosa, era un compromís polític per part de qui no els compleix, els compromisos. Continua sent necessari que tothom es convenci que és imprescindible, no ja que tinguem una llengua reconeguda en una Europa que en reconeix moltes altres de menys parlades, sinó que és del tot peremptori que nosaltres, els catalans, ens convencem que la nostra no és una llengua menor, disminuïda, petita i d'estar per casa, que sembla increïble que calgui fer-ho havent arribat al primer quart del segle XXI i tanmateix cal fer-ho. La nostra exposició arrenca, naturalment, amb el naixement de la llengua, amb la veu d'un poble que comença fa 1000 anys amb juraments de vassallatge com el de Radulf Oriol i que continua amb el llibre dels jutges, les homilies d'Organyà, que són textos administratius, jurídics i religiosos que ja són fets en una llengua que no és el llatí, que ja és una llengua romànica, el català, i que esdevé una llengua amb veu pròpia, una llengua de país que es fa gran del segle XIII al segle XV, que és una llengua plena. És una llengua administrativa, és una llengua literària, és una llengua jurídica i és una llengua científica. En definitiva, és una llengua de prestigi, amb tota una colla d'autors. Aquí us he posat un fragment de la conferència que va fer Àngel Guimerà a l'Ateneu Barcelonès ara fa 130 anys sobre la llengua catalana, amb tota una colla d'autors que posen el català al centre del món literari europeu. I entremig aquests autors, esclar, Ramon Llull, Ramon Muntaner i Ausiàs Marc. I fixeu-vos, és preciós, és brutal i és contundent Guimerà quan els esmenta i faríem bé d'entendre la magnitud del que ell expressa quan diu: encara, senyors, que la llengua catalana no tingués ni més enrere ni més endavant d'ara cap altra personalitat gloriosa, amb la d'ells tres n'hi hauria abastament per enorgullir-se de parlar aquesta llengua totes les seves generacions.
així de contundent és Guimerà. Perquè, clar, disposar de poder polític equival a tenir una llengua apoderada en tots els àmbits. I amb la pèrdua del poder polític comença una època de silencis forçats, però també de resistències vives. Després de 1714, naturalment, comença l'aniquilació. Van voler eliminar un país fent desaparèixer una llengua, la seva llengua, la llengua del país, és a dir, el català. Però de demanar l'oficialitat del català a finals del segle XIX, les bases de Manresa, fins al somni republicà, que va ser somni per breu, hi va haver l'intent d'anorreament del català total amb la guerra i també amb les dictadures, la de Primo de Rivera i la de Franco. Fixeu-vos què diu Manuel de Pedrolo l'any 86, ja mort el dictador, quan publica un article demolidor però tremendament vigent que es titula No gosem ser catalans. I diu, entre altres coses, que tal vegada quan una comunitat no para de treure les medalles de família és per dissimular la mediocritat actual. Aquesta nostra exposició, que té 20 plafons, i aquí us poso algun dels continguts que trobareu a la web, d'aquests 20 plafons només n'hem dedicat 6, i ara ho esmentava en Joan quan deia mirem el passat, sí, però sobretot ens projectem al futur. Les medalles de família, que diria Pedrolo, només n'ocupen 6, perquè efectivament hem de girar els ulls enrere, sobretot si tenim en compte el nivell de desconeixement històric que tenim i que tenen sobretot les noves generacions. Hem de parlar del passat, però no volem narrar només glòries passades. No ho volem fer perquè cal assumir la veritat present i fer-ho sense tremendisme, però també sense cofoisme. Les xifres més recents ens diuen que la majoria de la població a Catalunya entén i parla català. El 93% l'entén i prop del 80% sap parlar-lo. També pensem en tothom que avui en dia vol aprendre la llengua, que són una promesa, són un repte, i això és una palanca immensa si se sap aprofitar. Però hi ha una realitat inquietant que acompanya aquestes dades. Només una tercera part de la població usa el català habitualment en la vida quotidiana, i a l'àrea metropolitana de Barcelona aquest percentatge cau en picat fins a menys del 25%. Això vol dir una cosa aparentment paradoxal. La llengua és forta en coneixement i en potencial, però és fràgil pel que fa als llocs on es parla. És a dir, la llengua per ara sobreviu, però està pendent de viure en funció de com la fem servir. I això depèn de nosaltres, no sols de normes ni de lleis, sinó sobretot d'hàbits, d'educació, de cultura i de voluntat col·lectiva. D'aquí que hem volgut fer esment i aprofundir fent èmfasi en el català per àmbits temàtics. I per això parlem del dret a parlar en català, a estudiar en català, a ser jutjats en català, a ser atesos en català a comerços, a hospitals, a veure la televisió o anar al cinema, o poder consumir literatura, teatre, ràdio, música, circ, videojocs, xarxes socials, premsa, tot en català. A resar en català, també hi ha un plafó dedicat a aquesta qüestió, i també a ser entesos a Europa com qualsevol altre europeu, sense que importi la mida de la llengua, sinó que sigui, certament, per dret propi. Per saber els drets que tenim, però també, com ens recorda Pedrolo, saber que els drets que no s'utilitzen es perden. Uns drets que es van afeblint, a la fi, caduquen. I, per tant, hem de ser ben conscients que això depèn de nosaltres, de cadascun de nosaltres. Jo avui voldria incorporar un concepte que no sé si es coneix prou i que jo aplico a la llengua, que és el concepte de violència lenta, slow violence, que un ecòleg com Rob Nixon va formular respecte de la contaminació ambiental acumulada. És un concepte que explica les conseqüències a llarg termini de totes les polítiques extractives que degraden ecosistemes, que degraden sistemes de vida. És una violència que no és immediata, no és una violència espectacular, no és la conseqüència d'una desgràcia, d'un desastre, d'un terratrèmol o d'un tsunami. La violència lenta va actuant de manera gradual.
de manera sostinguda, de manera acumulativa. I per tant els danys que produeix són danys a llarg termini. No sembla violència perquè no es percep externament com a violència, perquè és un degoteig constant. Aquest concepte, si l'apliquem a la llengua, i en el cas concret de la llengua catalana, efectivament ens permet veure que vivim una època de situació d'erosió constant de la llengua. Qui l'aplica, qui la du a terme aquesta erosió? Doncs naturalment l'estat espanyol. Com ho fa? Doncs amb la no garantia sistemàtica dels drets dels catalanoparlants, amb una judicialització constant i en la impugnació recurrent de totes les polítiques que es fan per protegir, per garantir i per transmetre la llengua, com per exemple la immersió lingüística. Tot això, naturalment, té un efecte. Té un efecte en la minimització simbòlica del català. És evident que l'estat espanyol ha exercit també violència directa contra la llengua. El decret de nova planta, la llei Moyano, les dictadures. Però la violència lenta, que és aquest procés que us faig de traslladar-lo de l'ecologia a la sociolingüística, al debat de la llengua, significa aquesta absència de sobirania jurídica per la llengua catalana, que sempre és tinguda com una llengua inferior respecte del castellà. La inseguretat legal és absoluta en els ciutadans, en els funcionaris, en els docents, aquesta inseguretat de no saber si podrem utilitzar plenament el català. I sobretot la deslegitimació mediàtica de la llengua de país com a llengua comuna. Tot això són mostres de violència lenta, institucional i institucionalitzada, la qual cosa la fa com que faci passar desapercebuda, però és estructural. I l'asimetria és el que més ho mostra. L'asimetria radical entre el castellà, que és obligatori, que té tots els drets en plenitud, i el català, que sempre és condicional, que sempre està condicionat, que sempre és subaltern, és a dir, inferior. És una violència, per tant, normalitzada i, a més, tan hostil en discursos polítics i en discursos mediàtics que s'arriba a una tergiversació de la realitat. És a dir, en molts casos veiem que ens diuen que el català es presenta com una imposició i que la seva defensa és immediatament polititzada i criminalitzada. Clar, aquest és el dany més profund que es causa a la llengua. Un dany que no és un dany només legal, és un dany social, perquè representa la interiorització pels parlants d'aquesta violència lenta. I això és el pas previ a l'autocensura. I aquí és on el mal és més greu. Pensem, per exemple, en els canvis automàtics de llengua. La meva mare, per exemple, puja a un taxi i diu al carrer Rosselló. Si li diuen com, diu perdó a la calle Rosselló. Aquest perdó. És terrible, aquest perdó. És terrible perquè és la conseqüència d'aquesta violència lenta. És la tesi del gos apallissat. És la tesi de la indefensió apresa. És la renúncia a exigir drets o fins i tot a considerar que en tinguis com a parlant de drets. I per tant, aquesta és la violència lenta en estat pur, quan la dominació ja no necessita imposar-se perquè ja ha estat interioritzada. Han fet tan bé la feina que directament ja els l'acabem nosaltres mateixos. I això afavoreix la substitució lingüística, de la qual ara també parlava l'Imma. I segurament aquest és el moment històric en el qual ens trobem, amb un marc mental, víctima de la violència lenta, de subordinació. De vegades hi ha com dilemes entre drets. Penseu en l'última denúncia de Plataforma per la Llengua sobre una persona amb risc de suïcidi que una metgessa es va negar a atendre-la en una situació límit per la vida. Els drets lingüístics què són? Són drets que protegeixen la identitat individual, però que també permeten la continuïtat cultural col·lectiva. I el dret a la salut, que és un dret com fonamental. Fixeu-vos que llavors aquí és com un dilema entre drets. Drets que haurien de ser garantits sense col·lisionar l'un amb l'altre. Però en canvi es redueix
el dret lingüístic a una mena de reivindicació identitària accessòria. I, per tant, la persona que vol utilitzar el dret lingüístic de ser atesa en català ha de renunciar a aquest dret per primar el dret a la salut. Que els espanyols no el tenen, aquest dilema. No el tenen. Poden ser atesos i tenen el dret a la salut i, a més de fer-ho en la seva llengua. Per tant, hem de veure quin és aquest dany col·lateral de normalitzar, de fer inevitable una situació que naturalment és i ha de ser evitada. S'ha parlat de resiliència. El Miquel Àngel Pradilla, un col·lega de la Universitat Rovira i Virgili, diu precisament que la història social de la llengua catalana és una història de resiliència. Nosaltres, com a catalans, avui, al segle XXI, estem en lluita per aconseguir la supervivència cultural de la nostra nació, el pal de la paller de la qual és la llengua. I aquí és on la sobirania lingüística pot ser una resposta a la violència lenta. Si la violència lenta és el procés de desgast, la sobirania lingüística seria la capacitat d'interrompre, de frenar aquest desgast. Per mi, l'única opció és disposar de la sobirania lingüística plena, és a dir, d'aconseguir la independència, perquè sense capacitat de decisió i sense cessament de les hostilitats per part de l'Estat, el dany que es va causant a la llengua és un dany lent, acumulatiu i finalment normalitzat. I la minorització del català acaba sent una realitat, perquè a més de les onades d'immigració sostinguda, té un marc de cobertura político-jurídica estatal que no fa res més que anar-la afeblint contínuament. Podríem fer una mena de paral·lelisme amb aquest llibre de Ray Bradbury on ell imagina un món sense llibres, i ell diu no cal cremar llibres si la gent deixa de llegir-los, no cal que els cremem si la gent ja no els llegeix. Doncs nosaltres podríem dir el mateix amb la llengua, no cal prohibir una llengua per fer-la desaparèixer. Ara no estan fent una violència directa com la que van fer amb el decret de nova planta i en canvi no garantint les condicions materials per l'existència d'aquesta llengua i, sobretot, convencent els parlants que no la necessiten, el que anem vivint és un procés de despossessió simbòlica de la nostra llengua i, per tant, de descatalanització, de desnacionalització del país. Per això, aquesta exposició fa èmfasi en que allà on s'està jugant el futur de la llengua catalana hi ha de ser present. L'hem de fer present. Com? Doncs de maneres diverses. Posant la llengua en espais de vida. El català no pot ser només una assignatura. El català ha de ser la llengua de l'escola, ha de ser la llengua de la feina, de la universitat, de la ciència, de la tecnologia, dels mitjans de comunicació, perquè és allà on s'usa la llengua amb naturalitat, on la llengua sobreviu i on la llengua creix. També fent-la útil, i fent-la útil per tothom, perquè una llengua útil és, per definició, una llengua viva. I per això hem d'oferir tots els recursos d'aprenentatge, evidentment, però també hem de parlar de models d'integració basats en la catalanitat com a pal de paller. I, naturalment, a partir del compromís. El compromís que ha de ser doble, ha de ser generacional, de ser nosaltres responsables i garants de tota aquesta transmissió dels nostres avantpassats i també institucional, perquè efectivament hi ha d'haver compromís institucional, les polítiques importen, l'educació importa, la presència pública del català importa, tots els incentius per la creació importen, però sobretot importa el gest quotidià, aquest gest petit, però revolucionari que podem fer tots i cadascun de nosaltres cada dia, parlar, llegir i relacionar-se en català. És a dir, que el moment és complicat, però no hi ha temps per les lamentacions. Nosaltres amb aquesta exposició no demanem privilegis, però tampoc busquem cap forma de compassió, perquè tenim una veritat que ningú no pot esborrar. Tenim una llengua legítima i una llengua mil·lenària, que pertany al món tant com qualsevol altra, però que expressa una manera de ser al món que és la nostra. I ens han volgut fer creure que la nostra llengua era petita, era insuficient. I com pot ser petita una llengua que ha parlat amb la veu de Llull, de Marc, de Verdaguer, de tants mestres, de tantes persones anònimes que l'han mantinguda en els moments més difícils?
No hi ha llengües petites. Hi ha pobles que s'alcen i hi ha pobles que renuncien. I nosaltres ens alcem perquè estimem el que és nostre i perquè sabem que una llengua no és només un instrument de comunicació, sinó que és una manera de mirar el món, de viure, de sentir-lo, d'estimar-lo, i per això la defensem. No la defensem contra ningú, sinó que ho fem a favor de tothom, a favor de la diversitat, a favor de la cultura, a favor de la humanitat, que només és rica quan cada veu pot expressar-se amb dignitat. Aquesta és una exposició, per tant, que parteix de les dades, però que no vol plorar, no vol compartir pors, vol encendre voluntats, perquè la llengua catalana és la nostra, és antiga i és jove, és humil en la parla quotidiana, però és immensa quan diu les passions i els somnis d'un poble que mai no s'ha rendit. Fem-la créixer entre tots, fem-la valer, fem-la servir, que ningú no pugui dir que el futur ens va trobar muts o ens va trobar indiferents. I que quan altres mirin cap aquí, cap a nosaltres, al nostre àrea, al nostre equip, puguin dir amb respecte i admiració: heus aquí un poble que estima la seva llengua. Per això encara és viu, perquè també per això encara és poble. Perquè la nostra és una llengua que ha resistit guerres, prohibicions, silencis, canvis demogràfics, migracions, modernitats tecnològiques, i per això és gairebé un miracle. I li hem de concedir, per tant, de passar per tot aquest passat, ser una llengua de futur. Acabo amb citacions de persones il·lustres que sempre ens acompanyen. Víctor Català, Catalina Albert, deia que la llengua no és pas un accident, és una manera de viure. I com que la nostra és una llengua que va més enllà dels límits de la Catalunya administrativa, també Joan Fuster ens deia: la llengua catalana és la meva pàtria. Joan Oliver diria: una pàtria tan petita que la somio completa. Acabo també amb Guimerà, i pensant en els de fora que han creat les condicions materials per la situació present, ell deia que la llengua i la història són els botins més preuats a l'hora de sotmetre un poble. I pensant en els de dins, que som els que més hi tenim a perdre, quan Guimerà cita Dante al final del seu discurs. I la seva cita és: vergonya eterna a aquells que, menyspreant el seu idioma, alaben el dels altres. Jo només puc dir amén, que en català vol dir així sigui. Moltes gràcies.